Bona nit, senyores, senyors, amics, televidents, companys, tots els que estem, si no les 24 hores al dia, quasi 17 o 18, amb el televisor encès a casa i mirant-lo. Aquest és un exercici, aquest és un programa que intenta aclarir una mica d'entre la bromera televisiva. Dono la benvinguda a tots els que esteu avui aquí, amics, companys, veïns que venen de l'Eixample, de Sant Boi, de Sant Andreu, de Castelldefels, Castefa, que diu el nen del Buenafuente, de Collblanc, de Santa Perpètua de Mogoda, de Gavà, del barri de Gràcia de Barcelona també. En fi, sembla que tenim amics no només a la ciutat de Barcelona, Barcelona Televisió, que és aquesta, sinó també arreu de Catalunya, arreu d'altres indrets i d'altres pobles, que a través de la xarxa de televisions locals, i des d'aquí els hi dono una salutació, ens passen des de Portbou fins a les cases d'Alcanar, des de Tremp fins a l'Escala, els quatre punts cardinals de Catalunya. Endavant, comencem. Escolteu, a veure, hi ha un límit en els informatius? És cert que el periodisme clàssic diu que tot el que es produeix s'ha d'ensenyar, no s'ha d'amagar. Però a veure, s'ha produït aquesta setmana, durant el judici que s'està fent en el Milosevic, s'ha produït la mostra per primera vegada d'un vídeo de l'any 1995 d'una matança, d'uns assassinats que uns paramilitars van fer a Srebrenica, o Srebrenica, o Srebrenica, dieu-ho com vulgueu. Bé, nosaltres hem fet allò que sempre ens agrada fer aquí, la televisió comparada, com diferents informatius van tractar aquest tema d'aquest vídeo tremendo. Un vídeo que es passa a les 9 de la nit, una hora en què hi ha canalla, hi ha gent que no és tan canalla, hi ha gent gran que també tots som canalla, i tots estem a l'entorn més o menys de la taula, estem preparant el sopar, les 9 de la nit. Comencem. Com van tocar aquest vídeo les cadenes Telecinco, Televisió Espanyola, TV1 i Antena 3 Televisió? Com ens van situar, com ens van advertir abans d'emetre aquestes imatges i què és el que van passar d'aquest vídeo? Totes aquestes cadenes que us he dit, Antena 3, Telecinco, TV1, ens adverteixen que donada la crudesa de les imatges, no les passaven senceres. Endavant. Les advierto, lo que van a ver es terrible. El vídeo, filmado hace 10 años por el ejército serbio, ha servido para arrestar a los autores de la matanza. En las imágenes son visibles los rostros de los verdugos. Todos pertenecían a una brigada paramilitar conocida como los Escorpiones. Se trata del primer documento gráfico con imágenes tan explícitas de la ejecución de bosnios durante la guerra en la antigua Yugoslavia. De la brutal secuencia solo damos los momentos menos violentos, pero aún así son imágenes duras. Los hacen formar en fila y los matan uno a uno a sangre fría. Pero dejan vivos a dos de sus compañeros para que los entierren en una fosa común. La brutalidad de la secuencia nos impide mostrársela completa. Les disparan por la espalda. De los 6 prisioneros, 2 han logrado sobrevivir. Les desatan las manos y les obligan a trasladar a sus compañeros muertos. ¿Ho heu vist? Unes seqüències on només hi ha hagut una cadena que s'ha sentit el tret i un home que queia. No s'ha vist cap tipus d'impacte de bala i això que hi era en el vídeo. Han decidit en els informatius que amb això ja n'hi havia prou perquè nosaltres, l'audiència, ens féssim una idea del que va ser aquella terrorífica escena, seqüència de l'any 1995. Bé, i com ho va tocar TV3? És curiós. Nosaltres hem decidit no passar les imatges. Aquest és un programa, vam fer un consell de redacció només per parlar aquest tema,
És un programa que es redifon també entre 3 i 4 de la tarda, que el passen diferents cadenes de la xarxa, diferents televisions de la xarxa també, amb un altre tipus d'horaris. I encara que no fos així, que no fos un programa que també s'emet a la tarda, creiem que ja n'hi ha prou amb el que ens han ensenyat aquestes altres cadenes. Però TV3 ho va presentar d'una altra manera. Endavant, el Telenotícies. El Tribunal de La Haia ha vist avui les primeres i més crues imatges del que va passar fa prop de 10 anys a Srebrenica, en ple conflicte balcànic. Ho sabíem, però mai s'havia pogut comprovar amb un testimoni, amb un document de tanta contundència. Un per un, per l'esquena, són abatuts i rematats a terra. Impossible imaginar el que pensaven els que esperen el seu torn a la macabra cua. La matança dura pocs segons. Bé, com heu pogut advertir, ho heu vist en alguns moments que la pantalla ens transformava així, en negre. Eren els moments en què es veia l'esquena d'un dels presoners musulmans, l'heu vist d'esquena, després heu vist la pantalla exactament en negre. La seqüència que va passar a TV3 no era una pantalla en negre. Eren les bales penetrant a l'esquena d'un dels presoners emmanillats amb les mans al darrere, com les bales penetraven, com es produïa l'impacte en el cos humà i com el cos es desplomava. Bé, deixo el tema obert. Aquí no hem vingut a pontificar, només a plantejar maneres de retratar la realitat. Deia al principi, hi ha un límit en la informació? Per fer-nos una idea del que ha passat, s'ha de posar la bala que entra en el cos humà a les 9 de la nit? Una altra cosa afegida. TV3, abans de les 9 de la nit, va fer un avanç informatiu. Era abans de les 3 bessones. Mentre les famílies estaven amb les criatures esperant les 3 bessones, TV3 fa un avanç d'aquestes imatges. No posen exactament la dels trets a l'esquena, però sí que ja ens introdueixen a dintre de la matança. Imagineu-vos a l'escena a casa, amb les criatures, els que en tingueu d'una certa edat i que esteu esperant que vinguin, que arribin els dibuixets animats de les 3 bessones i que us trobeu de sobte amb una matança que quasi que els hi heu de tapar els ulls a les criatures. Bé, són plantejaments que llanço per la vostra consideració. Hi ha un límit en la informació? Espero els vostres correus electrònics. Per cert, tenim poetes entre l'audiència. Hem rebut aquesta setmana un correu, Carmelo Pellín, que ens diu: «Sois un arbusto que ha nacido en el vertedero. Tan solo espero que los gases que se desprenden no os acaben ahogando». Esperem que no ens acabem ofegats, però déu-n'hi-do, Carmelo Pellín, la teva veu poètica. Ens tracta de arbusto en el vestedero, en el vertedero, quasi de floreta. Bé, continuem. Un altre tema dur, aquesta vegada abordat per una televisió privada, Telecinco, és curiós. Aquesta tele que fa tot això de les escombraries que es van retroalimentant durant tot el dia amb La Tulada, amb Cròniques Marcianes, que fan tot aquest tipus de programes, totes aquestes cerimònies. Ens van fer un reportatge quan s'han complert els 2 anys de la tragèdia aquella a Turquia d'aquell avió militar, el IAC 42. És esgarrifós, a 2 anys, després de tot ja el que s'ha sapigut, veure condensat en un programa de televisió, en un reportatge, per un costat les informacions oficials que anaven donant el Trillo, els generals de l'exèrcit, i per l'altra banda el que anaven descobrint els familiars de les víctimes. Comencem per l'avió. El Trillo dient que era una meravella, i després els propis familiars explicant
les trucades dels militars, del pare, del fill, del germà, que a la vista de l'avió el que els hi deien, endavant. Según todos los datos técnicos, el JAC-42D era un buen avión y todo sigue apuntando a algún error humano más un cúmulo de factores negativos como origen de la tragedia. Mi marido, por su trabajo, había hecho un reconocimiento previo del JAC. El día antes del accidente llamó a casa y la primera frase que me dijo fue: reza por mí que este avión es una mierda. Es un avión ruso, viejo, destartalado, pequeño, por lo que tenemos que realizar varias escalas para repostar, con el peligro que suponen los aterrizajes. No son aviones nuestros, sino alquilados a un grupo de piratas aéreos que en condiciones límites transportan nuestro material y personal. Con solo ver las ruedas y la ropa tirada por la cabina de la tripulación te empieza a dar taquicardia. Mi hermano llama a su novia y le dice: me voy a subir a una tartana. Y su vida corroboró sus palabras. Ho heu sentit, ho heu vist. Per un costat la informació oficial, per l'altre la informació que els propis militars a la vista de l'avió anaven explicant a les seves famílies. Segona part del reportatge. Una vegada produïda la catàstrofe, una vegada produït, diguem-ne, l'accident, la identificació de les víctimes, la versió dels generals, la parada de fèretres allà amb aquella explanada que després hi va passejar l'Aznar, el rei, donant el pèsam. I després la realitat també de les famílies de les víctimes sobre la identitat dels que estaven enterrant. Endavant. Realmente las familias pueden estar tranquilas, que estamos usando toda la tecnología, estamos usando todos los medios para perfecta identificación de sus seres queridos. Entre los objetos que traen las familias que van a Turquía, traen la chapa identificativa de mi hermano. O sea, el objeto con el que me habían dicho: hemos identificado a tu hermano, nunca lo tuvieron. Las muestras de ADN nuestras corresponden con las muestras de ADN de la bolsa número 17. Y no de la 14, que es la que me dieron a mí. Nosotros supimos que mi hermano estaba enterrado en Zaragoza y que la persona que nosotros teníamos enterrada es un chico de Albacete. Nosotros decidimos incinerar a mi hermano Santiago y esparcir las cenizas de lo que pensábamos que en aquel momento era mi hermano. Ellos pensaban que era suyo, igual que yo pensaba que lo mío era mío. Pero, bueno, estaba hecho y no había vuelta atrás. És terrorífic que enterris amb un fill pensant que enterres el fill i estàs enterrant amb un xicot d'Albacete, que llencis les cendres del teu pare o del teu germà i estàs llançant les cendres d'una altra família que potser no volien que s'incinerés el seu fill, germà, pare, espòs. Bé, encara no hem sentit les disculpes de la llavors ministra de la Guerra, senyor Trillo. Encara continua de diputat en el Congrés dels Diputats, si no recordo malament. Que s'ho faci mirar. A 2 anys de la catàstrofe, mireu quines són les conclusions, la versió oficial i la realitat. Bé, hem tingut 2 temes d'usos, Els assassinats del 95 de Srebrenica, la tragèdia de l'IAC. Canviem una mica de registre. Anem amb aquest pintorex personatge que tenim, que també és ara ministre de la Guerra, el Bono. Hombre, és un element de cuidado. Fa uns anàlisis, el Bono, sobre la realitat espanyola, sobre el futur, sobre el passat de les forces armades, que realment semblen escrits per un autor de comèdia de vodevil. Escolteu-lo l'altre dia com reflexionava sobre el paper de l'exèrcit i dels dictadors. Diu: hemos tenido mala suerte en este país. Endavant. Los militares han tenido mala suerte en España, porque en el siglo pasado hemos tenido 2 dictadores, Primo de Rivera y Franco. Hombre, podían haber sido farmacéuticos o boticarios o curas o periodistas o abogados. Pero fueron militares y mancharon indefectiblemente, ¿verdad?, la institución militar. És curiós, el Bono reclama dictadors farmacèutics.
No, seria una novetat mundial, que hi hagués dictadors farmacèutics al front d'un país, Seria una... Home, no sé si tots guanyaríem amb salut. Repartiria aspirines a dojo, en fi, seria una cosa... T'obligaria a prendre el clamoxil cada dematí. En fi, la cosa és realment pintoresca, aquesta del Bono. Si no existís, jo crec que s'hauria d'inventar. En moments en què el govern les està passant una mica magres amb tot això d'aquesta manifestació que hi ha hagut a Madrid, per part instrumentada, sembla ser, per part del PP... de que no volen cap diàleg amb la banda terrorista ETA, no volen que, sembla que no volen que s'acabi el conflicte, com han aconseguit a Irlanda. Doncs davant d'aquestes coses, tenir un ministre d'aquesta manera, sembla que no, però desengraça molt, perquè els en va fotent per la seva banda i sempre, sempre fa riure. El que no fa riure és aquesta història de la Ilenia, que finalment, la Ilenia, la filla de l'Albano, i la Romina Power, aquesta que porta 11 anys desaparescuda i que de sobte una periodista que ja hem tret aquí en diverses ocasions, la Lídia Lozano, de sobte va començar a inflar un globet i a construir una sèrie d'hipòtesis, teories absolutament descabellades, sense cap base, però que n'ha viscut la tele, no només ella, la Lídia Lozano, n'ha viscut Antena 3 i Telecinco durant més de 2 mesos. Doncs sembla que el globus s'ha desinflat. Va estar l'Albano l'altre dia a Madrid, se li va allò anar i va dir que ja en tenia prou, va demandar per valor de 1.000 milions de pessetes a la Lídia Lozano i, és clar, la Lídia Lozano se li va fer el cor petit i va sortir per telèfon en el programa A tu lado i va dir això. He hablado demasiado y me he precipitado, lo reconozco. Quiero decir con el corazón en la mano que mis intenciones han sido buenas. Solo pretendía poder darles una alegría a usted y a su familia. Que estoy pasando el peor, ¿qué te cuesta el peor hablar? Momento de mi vida. Es muy duro, compañeros de profesión. E incluso en este programa me han cuestionado y me han llegado a decir que pida la jubilación anticipada. Estoy sola ante el peligro y le tengo que decir a Albano que sí, que he metido la pata. Ah, el caïnisme entre la premsa, entre la nostra professió, és tremendo. Ja heu sentit que ella es queixa d'aquí. Diu, ai, compañeros, que me han dicho que pida la jubilación anticipada. És terrible, això, Li demanen que jubili. Bé, tots aquests que demanen que jubili, repeteixo, durant 2 mesos també han estat vivint d'aquest tinglado. Recordeu, la mare de la Romina Power, Linda Christian, el germà de la Ilenia, per allà també en els platós, tots han anat sucant. Al final l'Albano ha dit prou i aquí planto querelles, s'ha acabat aquesta pameva, la meva filla està desaparescuda i no feu més càbales, que tot és això, un globus de vent. Què dir pels anals del periodisme, no només del periodisme rosa, sinó del periodisme, Com es pot inflar una història i després, al cap de 2 mesos, desinflar-la. Què ha quedat al final? Pues uns calarets que han anat, i nosaltres, l'audiència, a casa, enganxats com paparres al vidre de la tele i anant-s'ho empassant. Primer ens diuen que la tenien, que estava a Santo Domingo, i ara, al cap de 2 mesos, no, escolti'm, era tot una pamema. Som rucs, Som rucs, nosaltres, també, l'audiència, d'empassants a tot això. Escolteu, i el periodisme d'investigació del Jordi González, aquell que se n'havia d'anar a Austràlia i que continua a TNT, hombre, agafeu-se. Vosaltres us penseu que això és un jijijajà i que aquí tot això, però aquest, el Jordi González, l'altre dia ens va dir que ja havia descobert quan s'acaba el món. I ens va donar la data. O sigui que esteu preparats. No falta gaire, ara ho veureu. Podeu demanar alguna hipoteca? No la tornareu, segons el Jordi González. Endavant el periodisme investigatiu de Jordi González i la fi del món. Los expertos vaticinan que el fin de la humanidad llegará del cielo. Hoy, en TNT,
conoceremos la muy cercana fecha para el posible impacto de un meteorito en nuestro planeta. El final del planeta puede llegar en cualquier momento, empezar en cualquier lugar. Tierra, agua, aire, fuego. Esta noche, en TNT, se acerca el fin del mundo. Ha llegado el momento. El asteroide se llama 2004 MN4, MN4. 13 de abril de 2029 es la fecha estimada por un equipo internacional de astrónomos que advierten del posible choque de un asteroide con la Tierra. La cuenta atrás ha comenzado. Quedan 24 años. O sigui, segons Jordi González, segons el TNT, queden exactament 24 anys. Preneu nota, no ens han dit si era el dematí, el migdia o la tarda, si és després de dinar o és a la migdiada, però allò tingueu present. Bé, heu vist, no, el sistema, els impactes. Esto se acerca. Tenemos la fecha, Catalunya, Islas Canàries, anàvem posant el mapa. Tot el que és la teoria de l'impacte. És igual, el totum revolutum. El final se acerca, es veuen unes imatges d'allà del Japó, d'aquell terratrèmol que hi va haver, que tot es movia. És igual, tot va, l'agafen qualsevol cosa que hi ha per allà, pels arxius de la televisió, munten una olla, és com quan fas el d'això, no? El que en diu l'olla podrida, que vas fotent i vas fotent, i fots cigrons, i fots un tros de cansalada, i fots la carcanada, la pota del pollastre, i dius, vinga, tot farà xup-xup. Doncs és el mateix sistema. No hi ha cap base científica que això ho avali. Però han omplert una hora de televisió i ens han tingut pendents d'aquestes bajanades, perquè, esclar, amb aquesta teoria de l'impacte, o ets idiota, o és que et quedes allà perquè et diuen, escolta'm, això s'acaba i tu acabes creient. Alerta amb aquestes coses, no em feu massa cas. 24 anys diu que queden, vale, li recordarem, si encara estem per aquí, d'aquí 24 anys, a veure què passa. Préstame tu vida, Televisió Espanyola, ja ho sabeu, aquella història que podia ser tan bonica, anunciada així en genèric, intercanviar la vida de dues persones. Jo quan ho vaig sentir, ja us ho vaig dir temps enrere, quan van començar aquest programa, dic, home, si intercanvien la vida, per exemple, d'un banquer i d'un cloixart, d'un d'aquests que dormen, precisament a les entrades dels bancs, allà en els caixers automàtics, amb les caixes de tabac, si els intercanviéssim, si veiéssim un director de banc, per exemple, un a l'atzar, el senyor Botín, dormint a dintre d'una caixa de Marlboro, allà a l'entrada del seu propi banc, i el que dormia a la caixa del Marlboro ficat en el despatx del Botín. 15 dies. Hauria sigut meravellós. No va per aquí. Busquen un altre tipus de coses. És més perro el tema que toquen. Vam tenir aquí a l'Anna García Lozano, la recordeu, la presentadora? Ens deia, cada vegada que li diguem, mira lo que hacíais, mira el que feu, ens deia, bueno, yo solo soy la presentadora, hago lo que me mandan, lo que me mandan. El professional fa el que li manen. Sembla que el professional no tingui esperit, ni ètica, ni principis. Bé, aquesta vegada, de què es tractava? D'agafar un humil treballador de l'Ajuntament, allò que diuen, un concejal, i una peluquera, intercanviar-los la vida. La de la peluquera no té cap importància, sempre n'hi ha un dels dos que és allà on es fixa el programa, allà on veuen que hi ha marro o que els hi sembla que hi ha marro i que volen gratar. Aquí, en aquest cas, era el regidor d'aquest ajuntament de la província de Múrcia, un humil xicot que de sobte el programa sospita, com si fos un pecat, que aquest xicot és gai i que no ho declara, que és homosexual. I tot el programa va consistir en anar-li gratant i a veure si li treien la declaració de que el regidor de l'Ajuntament d'un poble de Múrcia resulta que és homosexual. Com si fos una cosa, com si tot això no fos una cosa completament normal. La llibertat de sex, d'opció sexual, sembla que hauria d'estar ja ben païda en aquest país. Doncs sembla que amb un programa de Televisió Espanyola, Préstame tu vida, Televisió Pública, sembla que encara no ho tenen clar. Mireu com li graten el tema. ¿Cuándo perdiste la virginidad?
¿Pierde la virginidad hombre o mujer? Mujer. No será por chicas. Me imagino que las niñas... las niñas... ¿Tú saldrías con un chico o no? ¿O lo tienes como algo descartado? ¿O has tenido alguna experiencia homosexual? Pues no. Pero ya sabes que luego salen por ahí. Hay algo que esconde, y es una cosa que esconde Sergio desde su pubertad. Mucha gente al conocerte sí que ha pensado que podía ser gay. ¿A ti eso te molesta, no te molesta? Què? Heu vist el final que li posen? No aconsegueixen que digui res. Fixeu-vos que hasta li treuen una que li llença les cartes del tarot. Un grup de xavals que li diuen ¿cuándo perdiste la virginidad? ¿Y con quién? ¿Hombre o mujer? Un altre allà dinant que li diu bueno, tu eres homosexual o no. Aquella senyora que diu, tu les xiques... O sigui, pobre nano, l'encerclen per tot arreu. No aconsegueixen absolutament res i al final li fan aquest muntatge sortint de l'armari. Agafen una foto d'ell i un armari li fan un, allò que diuen un muntatge televisiu. Home, és també per demandar-los. I repeteixo, televisió espanyola, la televisió, això ho financiem tots els que estem aquí, jo inclòs, i tots els que esteu mirant-nos des de casa. Continuem. Un tema molt maco. Miquel Roca, hombre, El Correo del Zar, Miguel Estragoff, sí, home, Miquel Roca, el recordeu, aquell estimable polític, gran persona, que durant molts anys va ser El Correo del Zar del Jordi Pujol. El Miguel Estragoff, el Pujol l'enviava a Madrid a parlar amb els governs corresponents, amb la maleta, feia de viatjant. Després tornava i li explicaven al president a veure què havien de fer, i el president deia, digue'ls que sí, digue'ls que no. En fi, una feina no massa grata, però que el Roca la va fer amb dedicació i amb honestetat. Ara té un dels gabinets d'advocats més importants del país. L'altre dia, en el programa Valor Afegit, si no recordo malament, de la televisió de Catalunya, li van fer allò que diuen un petit reportatge. Fixeu-vos que bonic, quina cosa tan catalana, eh? L'edifici meravellós... la importància del seu gabinet d'advocats extès per tot Espanya i per part de l'estranger, i no obstant el seu despatx, per favor, no adelantem aconteixements. Endavant. I ara entrarem en un dels despatxos d'advocats més influents de l'Estat. Pràcticament la totalitat d'aquest edifici del carrer Aribau de Barcelona està ocupat pel bufet Roca Junyent Advocats. A l'àtic hi ha l'oficina amb vistes de Miquel Roca. Roca Junyent Advocats ha crescut de forma vertiginosa, amb oficines arreu de l'Estat i en algunes capitals del món, fins a convertir-se en un dels més importants i influents. Però aquesta setmana ha baixat. L'afavoreix el seu passat polític a l'hora de trobar clients? Honestament, crec que a vegades em perjudica, i en els meus companys a vegades fins i tot els demano excuses. Per un altre costat, home, a vegades hi ha molta gent que si tu has estat capaç de generar confiança política... pot ser que es sentin còmodes amb el que la imatge que jo hagi pogut oferir. Miquel Roca dirigeix l'empresa des d'un funcional i auster despatx, on hi ha poques, o millor dit, cap referència al seu passat polític. Només aquest nino de plàstic de Miquel Roca caracteritzat de Sant Jordi. Ah, us deia, això és molt català, és molt bonic, eh? Us heu fixat? Té un edifici sencer. Irradia el seu despatx per tot Espanya, per part de l'estranger i d'Europa. I no obstant, el seu despatx està estrictament dissenyat perquè sembli auster. És aquest esperit tan nostre, tan català. Recordo, no fa gaire, una conversa amb un amic que coneix amb un dels homes més rics de Catalunya. No us diré el nom, però és un home amb molt de gas. Probablement la primera fortuna de Catalunya. I li explicava, diu, jo, el Rolls Royce, que en tinc dos, els tinc a Suïssa. Diu, mai em passejaré per Catalunya amb Rolls. Els signes externs, eh? Això que tenim els catalans de cuidado, que no es noti, eh?
Bé, des d'aquí un saludo a Miquel Roca i la bona tasca que està fent amb el seu gabinet d'advocats, que és important i soluciona problemes, sembla ser. Escolteu, una parleta abans de que arribi el nostre convidat d'avui. Una parleta que us farà gràcia. Mireu, s'ha descobert, té mèrit, un matrimoni anglès que porta 80 anys casats. Cuidado, no és que tinguin 80 anys, en tenen molts més. Porten 80 anys casats. Quin és el secret? Mireu el petit reportatge i escolteu el marit que dona la recepta pel secret de 80 anys de matrimoni. Endavant. 80 años casados y, como diría el titular de la prensa rosa, tan enamorados como el primer día. A las felicitaciones que han recibido en este 80 aniversario de su boda se ha unido la propia reina Isabel. Lo suyo es un récord que quedará recogido y documentado en el libro Guinness. El amor, supongo, ha dicho ella cuando le preguntan por el secreto de una relación tan larga y feliz. El señor Arrowsmith sugiere, en cambio, que el verdadero secreto es decir siempre sí, cariño. L'heu sentit? Yes, dear. Sí, cariño. Anar dient sí, cariño durant 80 anys, cada dia, i us asseguro que sembla ser que la fórmula funciona. Sí, cariño, ell. Ell. No em digueu masclista. Si us plau, ho diu un home que porta 80 anys casat. Bé, avui us he dit, tenim un convidat especial. Tractarem ara el tema fashion, moda, estètica, si les presentadores han de ser glamuroses, fines, altes, estilitzades, tractaments de bellesa, és a dir, tot això que envolta el glamour, a vegades fictici, a vegades natural, que exigeix, sembla ser, el món de la tele. Precisament m'he posat una corbata, no sé si l'heu advertit, que és un pinzell. Mireu, ens envia l'Adrià Passarell, de la corbata que portava la setmana passada. Em diu, la teva corbata és espectacular, me la vens? Portava l'Snoopy la setmana passada. Avui porto un pinzell, perquè la senyora que tenim avui, excel·lent senyora, és un pinzell. Endavant, és aquesta. And you're my honey, honey, sakura. Every honey bee fills with jealousy when they see you out with me. I don't blame them, goodness knows, 'cause you're my honey. Efectivament, avui aquesta nit amb nosaltres, Judit Mascó, moltes gràcies per ser amb aquest humil plató. A vosaltres, molt contenta. I gràcies per aquesta presentació i gràcies per posar-te aquesta corbata tan bonica en forma de pinzell, que és el primer que he vist, quan t'he vist. Cuidado, és un pinzell, no una brotxa. No, no. Les brotxes són rodones, exacte. Això és un pinzell. No, no, bé, molt bé. Bé, jo la considero menys vostè... Menys mal que no és una brotxa, no. La considero vostè, amb certa mida, un pinzellet. Que em pots parlar de tu, evidentment. Sí, sí, si vols, sí. Parlarem de tu, com desitgis. Et considero un pinzellet televisiu molt particular. T'he anat seguint al llarg dels anys, pocs, a la tele, les teves sortides, les teves... Jo recordo un programa que vas fer a TV3 que se'n deia... Velles i bèsties. Velles i bèsties. Tu eres la vella, la bèstia era el pobre Eduard Home. De Ronda. Home, sí. Oi? Pobre, sempre fèiem una mica de conya sempre amb això. Sempre fèiem una mica de broma. Sí. Tu vas començar en el món de la passarel·la, si no recordo malament. Potser els anuncis, també. Vaig començar en el món de la publicitat. En el món de la publicitat, fent anuncis. Jo vaig començar amb 13 anys, per una qüestió d'atzar, em van proposar de fer un anunci i clar, jo una criatura, doncs em feia moltíssima il·lusió i els meus pares em van acompanyar, van veure que era una cosa sèria, sí. I m'ho van deixar fer i allò va ser el principi de tot. Després ja poquet a poquet, perquè igualment era molt joveneta i jo seguia estudiant, però jo vaig insistir. A més, jo sempre m'ho havia sentit a dir des de petita. Ai, perquè aquesta nena no fa anuncis, saps? Allò era una nena mona, no? Rosseta, cridava l'atenció.
i quan vaig tenir l'oportunitat doncs vaig insistir fins que vaig acabar entrant en una agència de models i vaig començar a treballar. Però a treballar després dels anuncis, que en vaig fer molts, potser en tinc... Jo tinc una quantitat de vídeos a les estanteries que potser tinc uns 40 o 50 anuncis dels meus principis, quan ningú em coneixia, que jo feia de bulto, jo he començat de zero. Jo he fet de burbujita en l'anunci de Freixenet, me'n recordo que hi havia el Carreras, llavors el Josep Carreras. Jo he fet d'extra, jo he fet de tot, fins que no vaig despuntar. Així que publicitat, després fotografia, que és el que et anava a dir, ja amb 17, 18 anys, llavors ja vaig començar a anar a Milà, a París, i després a poc a poc va entrar la passarel·la, que és el que més em va costar, no? I que de fet és la part més curta dins la carrera d'una model. Però intensa. Endavant, Judit Mascó i el seu aire en una passarel·la. Come on, és que ara, com que fa anys, ja d'això em fa gràcia, eh? Aquesta primera desfilada que hem vist, quan va vostè amb les ulleres fosques, tipus Thelma and Lois, tipus Susan Sarandon, sensacional. Després hem vist altres moments, no? Bé, en el seu cas, jo no li puc preguntar el que li vaig dir a la Paula Vázquez, que se'm va enfadar, un dia que també estava asseguda aquí també al meu davant, que li vaig dir amb tota humilitat, a més advertint-li que si no volia contestar la pregunta no passava res, li vaig dir si estava recautxotada. Ah, no, jo no. Sembla, en el món de les models això és tot el contrari, no? Esclar, és que aquí està la gran diferència. Tenint massa pit, no pots ser model. Model, perquè jo entenc que model és una professió. No és només ser maca o ser sexy. Sí, no es porten els pits, però es porten els culs a les models. Un cul? Un cul massa gran? Tampoc. Sí, un cul d'aquests que surten, una mica sortit. No, si tens un cul pla, potser... No hi estic gens d'acord. No? Aquí està la gran diferència, per mi gran diferència, perquè m'hi dedico, i que de vegades veig que la gent no entén, no? O sigui, per mi és molt diferent una Miss, una noia molt guapa i molt exuberant, d'una model. És que una model, resulta que una de les qualitats que ha de tenir és que ha de ser guapa, o fotogènica, o proporcionada, però és que n'ha de tenir moltes més. I de vegades, una noia que no és massa espectacular, que pel carrer fins i tot tampoc t'hi giraries, perquè, bueno, és fineta i és mona, desfilant o sortint fotografiada, transmet allò que ha de transmetre una model, no? Que és una bellesa molt especial. De vegades us heu fixat que hi ha models desfilant que diem, home, però tampoc són tan maques, però en canvi tenen un caire amb personalitat, tenen una elegància, tenen potser una imatge andrògena, una cosa que no estèticament tampoc t'entra fàcilment, però són especials. I això és molt diferent de les guapetones, les guapes, les ties bones de carrer, les misses, o sigui, és que no té res a veure, no? I a vegades és difícil explicar aquestes sutileses, però quan alguna vegada he estat membre d'algun jurat d'aquests de bellesa, que molt poques vegades, i crec que no ho repetiré, és que a mi em fa ràbia perquè, clar, jo tinc un criteri molt concret del que ha de ser una model, i si al costat és membre del jurat un senyor, es fixarà amb la més buenaza, la més guapa. No té per què ser aquella una bona model. Vostè creu que els senyors som així? Una mica sí. Una mica sí. Ens agrada l'exuberància. És una mica el model... La bellesa fàcil, diguéssim, sí. És la fàcil, aquesta? Sí, la que t'entra primer pels ulls, doncs dos parells de pits ben posats, un bon cul, com tu dius, i no és això, no és això. Si t'hi fixes, moltes de les models, les bones models que desfilen, no tenen precisament ni un cul que surti cap a fora ni massa pit. La model, de fet, l'origen de la model és aquella persona,
aquella perxa que ja ho he dit alguna vegada i queda malament, on se li ha de posar la roba a sobre i on ha de lluir la roba, no on s'ha de lluir la dona, no? Vostè per la televisió, si em permet la inconveniència, hi va haver uns quants anys que la seguia jo molt atentament i em transmetia una certa fredor. Sí. Doncs... És a dir, jo m'imaginava la Judit Mascó una mica, no diré com un iceberg, però una mica de glaçó de gel, sí. Ara haig de dir, estimada audiència, que aquí amb la distància... Has canviat el parell. Sí, la temperatura puja. Saps que de bé, aquest home? S'ha posat el pinzell, ara em diu això. No, potser estàs parlant dels meus inicis, o durant molts anys, que només vaig fer de model, i de vegades també ser model vol dir vendre il·lusions, vendre somnis, vendre tot allò que no és real, no? Vendre perfecció. De vegades també ho fa el cinema, una mica això, no? Llavors, clar, darrere hi ha la persona, però vosaltres, el públic, la gent, no coneixeu la persona, i amb el que us quedeu és amb la imatge, no? Amb el que veieu. Sí. Veieu, doncs, això, no? Un cos, en principi, escultural, una noia que es mou sensualment, il·luminada, pentinada, un públic que tothom l'admira, i clar, tot això sembla que és com... Oh, no? I en canvi, doncs, si després se'ns dona l'oportunitat, o bé a través d'entrevistes, o bé perquè la gent em coneix, doncs coneixen a la persona. I la persona pot ser com sigui. Doncs, de totes maneres, amb bon humor, amb mal humor, més dolça, més freda, més... La senyora Mascó és llesta. És molt llesta perquè, i a mi em dona la sensació, repassant les seves últimes aparicions a la tele, em dona la sensació que vostè sap que la vida de model, com la vida de jugador de futbol, tot allò que es basa estrictament en una línia estètica de figura, de cos, això té una caducitat a partir dels 30 anys. No s'ha de ser molt llest, per això, per veure això, per saber això. No, però és llest a vostè perquè vostè va començar a fer allò que diuen pinitos televisivos. Jo li recordo, per exemple, vostè es va desmaiar als braços de l'Emilio Aragón. Sí, senyor. Programa... I que bé m'ho vaig passar. Médico de família. Tenia una frase sensacional. La recorda, la frase que deia? No, no, quina, quina? Ai, doctor, que me mareo. Ai, que difícil la dir, veus? Doncs, escolta, desmaiar-se és difícil, eh? Ho hem tingut que repetir unes quantes vegades, perquè com es desmaia un? Com es desmaies, tu? Els bracets de l'Emilio Aragón. Escolti, senyora Mascó, una professional com vostè, quan va fer això de l'Emilio Aragón, ja tenia una trajectòria immensa. Havia desfilat pels grans dels grans de la moda. Com accepta fer vostè això de ai, doctor, que me mareo? Ai, doncs això és com una anècdota. És a dir, jo coneixia l'Emilio Aragón per diferents coses. La seva sèrie televisiva en aquells moments tenia una audiència sublim, era la sèrie... A més, jo també la seguia, amb la qual encara em feia més gràcia. Jo seguia aquesta sèrie de televisió. I quan m'ho va comentar, doncs, vaig pensar que era, doncs, a l'americana, no? Com tantes vegades passa als Estats Units, les sèries aquestes tan populars que excepcionalment agafen un personatge conegut i li donen un paperet... Això se'n diu fer un cameo. Sí. Però li posen un text més o menys intel·ligent. A vostè li van posar la frase de vaudeville. Em vaig dir unes quantes més, eh? No les recordo, després recordava aquesta. No, potser tu, que ets crític televisiu, ho veus com una cosa crítica. Jo m'ho vaig passar bé... És una experiència més, em va veure moltíssima gent, és una cosa anecdòtica, penso que ni fa bé ni mal, va ser una cosa que vaig cedir a canvi de res i de passar-m'ho bé, vull dir, no és res important a la meva carrera, no? De fet, mira, no recordava ni la frase, sí, tinc un bon record d'aquell rodatge, no? Sí. Igual que en el cinema, que també he tingut papers petits i controlats, amb situacions que se m'han donat fàcils. Doncs si un bon director rodejat de bons actors t'ofereixen un paperet que saps que tampoc en allà ni tens oportunitat ni de lluir-te, i si no ho fas tampoc massa bé, doncs de pifiar-la massa, doncs també ho he provat. Doncs són maneres d'anar picotejant d'aquí d'allà per anar veient una mica altres camps que no tenen res a veure en el meu. Picotejarem. Sí, vinga, doncs. Bé, deixem a part l'Emilio Aragón. Sembla que vostè es va desmaiar amb molta alegria als bracets de l'Emilio. Sí, sí. Bé, li en diré una altra. El dia aquell que va fer vostè de florero. A on? Ja m'ha tocat alguna vegada fer de florero, ja ho reconec. De senyora objeto. A on? Feia parella amb una altra.
Juncal Rivero. Ho recorda? No. Sí. Vostè, de Florero, la Juncal Rivero, de Florero, i al mig... Qui? El fill de l'Alain Delon, Anthony Delon. Ui, però què m'estàs parlant? Potser que tenia 17 anys o 18. No, no, no. Ah, no, el programa sí. Que apostamos del sí. Ramon García. Sí, senyor. Ostres, tu, jo és que ni me'n recordo de les coses que he fet. Paperot va ser important, eh? I la Juncal... Veure una senyora com vostè. No, però perdona, eh? Un Veure moment. Una senyora com vostè i la Juncal Rivero, que també déu-n'hi-do del tros de dona que és. No, la posades allà només per embolcallar el pollastre de l'Alain Delon, de l'Anthony Delon. No, però jo no, jo, és que ja no me'n recordo gaire. Sí, allà al sofà, tots, ell al mig i vostè com el sàndwich. Cuidado, al tacto. Jo, si no recordo malament, i no n'estic segura, fixa't tu, crec que la Juncal Rivero, el seu paper era d'acompanyant del Ramon García, del presentador. O sigui, ella feia de copresentadora. Sí, no, ella era, jo concursava, jo no estava no, amb la Juncal Rivero. No, sí, però en un moment sí, donat... Jo concursava vostès... contra l'Alain Delon, o sigui, sí, els concursava. Van fer, naturalment, els hi van fer un joc, sí, perquè si no hagués sigut... Perquè ella era la copresentadora i jo estava invitada, diguéssim. Sí, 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 vostè, però sí. Ella formava part, però allà totes dues, sí. Enmarcant el pollastret. Què recorda de l'Antoni? No, no, no em va donar sensació que em marqués el pollastret, però tampoc és, sí, exacte. Mira, són d'aquestes coses que... Suposo que de les coses que tampoc et sents tan content d'haver fet, és veritat que no la recordes massa bé. Mira, aquesta és una. Jo ni me la recordava ara de què m'estaves parlant. Però tampoc penso que m'hagi fet ni mal ni bé. És un... Jo he fet coses... Penso que davant de les coses que a vegades no he estat segura, sempre hi ha hagut... no? En el subconscient hi ha hagut un algo que m'ha dit... Judit, no t'hi posis, més val que no risquis massa. Però sí que és cert que a vegades he fet coses que ni fu ni fa. Ara li passarem una. Però no... per favor, Manel, passa'm... És molt crític, tu, noi, escolta. Bé, és un programa de crítica. Més mal que has vingut amb el pinzell. Passa, per favor, el vídeo del anunci. El darrer. El darrer. Li hem preparat aquí una... un anunci que acaba vostè de protagonitzar, on m'agradaria que fes... Home, jo no sé si és Missió Impossible o La Mujer Araña. Una barreja. Eh? Però m'agradarà que faci vostè una mica l'autocrítica. Endavant. Mascó. Judit Mascó. Se acabó la pesadilla del chocolate. Por fin puedo cuidarme disfrutando del mejor cacao. Nuevo Donuts Light Bombón. Para un día redondo. Quan diu Mascó, Judit Mascó, sembla que s'estigui petant de riure. Estava a punt de riure, vostè, no? Com ho saps? Veus, que sí, veus se com nota. És bon crític, ho sap, eh? Escolta, se li mira, nota. Primer, clar... Li falta convicció. Sí. Això de veure vostè el Sean Connery i tots aquests quan home, fan de James Bond. Home, és que evidentment, clar, és que no em podia fer més gràcia, això. Ja després, quan queda penjada com una aranya... Sí, que em va costar molt fer això, per cert, que sapigueu. Que però és un, mantenir-se... efecte, és un efecte, no? No és un efecte. O sigui, jo vaig tenir un entrenador d'aquests, d'una empresa un que hi ha... Un personal training. Bueno, durant el dia de rodatge, tampoc és que m'hi dediqués moltes hores, però el suficient per lograr aquesta posició horitzontal, que és molt difícil, perquè et col·loquen un arnest aquí per agafar-te el teu punt d'equilibri i has de doncs, apretar abdominals i has de lograr posar-te el més horitzontal. I no és fàcil, sempre et cauen els peus enrere. No? És d'una empresa d'aquestes que et pengen el que vulguis. Si vols penjar una taula, te la pengen. Si vols penjar un cotxe, te'l pengen. Senyora Mascó, i després al final... Tot això... per anunciar un dònut. No, és que tenia un malson. No ho has entès? Que tenia un malson. Potser sí que tenia no ho entès. Miri, escolti... És una barreja de Missió Impossible i de James Bond. Això a vegades, quan m'ho pregunten les cries, em diuen... Però, mama, per què dius dos vegades el teu nom, Mascó? Jo dic Mascó. Digues que som molt petitones. Vostè ha dit en una entrevista, fa poc, en una entrevista, crec que amb l'Albert Tom, em penso, o amb el Pellicer, no recordo ara exactament... Però ho ha dit, el que recordo és que ho ha dit. Diu, a mi se m'associa amb un producte. Busquen que se m'associi amb un producte. És feliç que se l'associen amb un donut light? Sí, sí. És un bon producte, vull dir, no és un mal producte que em desprestigi. És un producte
jove o divertit. La gent, jo ho estic percebent molt ara, la gent, doncs clar, ara m'està relacionant, ah, tu ets la dels dònuts, però la gent ho diu amb il·lusió, no és un mal producte. Jo mai faria, anunciaria un mal producte. Tots els productes, i aquí està el poder de les agències de publicitat, es poden anunciar molt bé. Jo recordo com fa molts anys, jo deia, quan estava l'Elite desfilant internacionalment, sempre deia, home, jo, per exemple, i això potser ja està gravat en alguna entrevista, jo mai podria o m'agradaria anunciar doncs, un detergent. I després, al cap d'uns anys, vaig estar anunciant un detergent per rentar a mà, que ara no direm la marca, però possiblement molta gent recordi. Clar, perquè l'agència de publicitat va buscar una història que fos bonica de vendre. És a dir, que aquí, amb el tipus de societat que vivim, de fet, s'arriba a vendre tot i de la manera que es vol, no? I llavors és una de les condicions que jo poso. Aviam, com es ven un dònut? Si és d'una manera divertida, que per fi he fet un anunci divertit, perquè sempre faig anuncis de mama, tan convencionals, que quan vaig veure aquest story, dic, home, doncs és catxondo i riurem un rato. I la noia, per exemple, que dona la voltareta és una doble, evidentment jo no faig aquestes tombarelles, i va ser un rodatge molt, molt, molt divertit, amb molts efectes especials, dels làsers aquests que passaven. Va venir l'especialista de la ballesta, que jo mai havia agafat un xarro d'aquests, no sabia ni com s'agafava. Mira, era com fer una petita pel·lícula d'acció. Va ser divertit. Si més no, algo diferent. No? Parlarem ara amb la Judit Mascó d'aquí un moment, eh? Parlarem de les seves competidores. Quin és el nou camí que ha d'agafar una persona que ha sigut model a la passarel·la, i tenim diversos exemples, com introduir-se en el món de l'espectacle, de la televisió, per continuar la carrera mediàtica? I discrepem de lo que diu la Mascó amb tots els respectes sobre el món de la publicitat. Recordeu aquella frase d'aquella revista tan bona, tan sensacional que hi havia anys enrere, que se'n deia La Codorniz. Donde no hay publicidad, resplandece la verdad. Fins d'aquí un moment. Hola, amics, continuem aquí. La Judit està aquí amb nosaltres, amb tots els veïns que han vingut, fins i tot de Castelldefels, de Gavà, de tants indrets, i estem reflexionant sobre el cànon estètic que avui s'exigeix per anar, per treballar a la tele. A veure, hem empentinat el Portal de l'Àngel. És un lloc emblemàtic, quantitat de botigues, zona peatonal, desfile de senyores sempre buscant la robeta, la sabateta i de senyors, i de senyors. Què opina la gent sobre aquest cànon estètic que s'exigeix per estar, per treballar, per anar a la tele? Endavant. Més aviat s'ha de tenir una certa personalitat i un saber arribar a la gent. Yo creo que sí. Lamentablemente, la imagen es lo que vende hoy día y las personas rellenitas no estamos en ese mundo. Penso que no, penso que és el que es transmet, no? El com ets com a persona i com ho pots transmetre. Sempre és un factor molt important a l'hora d'aparèixer en una imatge pública. Jo crec que és un factor determinant, sí. A l'hora de sortir de la visió, pues, tenen a veure altres factors que són més importants, però que una bona estètica, pues, penso que és molt important, que pot ajudar, saps? Ho pots tenir més fàcil. Yo creo que no, que con tener un poco de ingenio y don de gente te puede ganar al público. Para triunfar, no, pero para que te cojan en televisión, por ejemplo, para presentar un programa, a ver cuántas hay que no sean guapas y delgadas. Quantes hi ha que no siguin guapes i delgades? Està bé el que diu l'última. Sí. Per triomfar no, perquè es necessita alguna cosa més, i això està clar. Però sí que et dona totes les facilitats. La imatge, l'estètica, no? Allò el primer que veuen. El que passa que després ho has de demostrar. I és per això que les llargues carreres les han fet gent que és vàlida i que en sap, no? Gent que està preparada, gent que transmet. És que no cal de vegades saber-ne tant, sinó que hi ha gent que ha fet comentaris curiosos i que em semblen interessants. Gent que, doncs, que sap transmetre, no? Que la gent que t'està mirant, doncs, es queda allà embobada mirant-te. Però sí que hi ha perfils de tot tipus, i sobretot abunda el perfil florero, que és el que tu deies, clar, és el fàcil, el facilón, no? El de posar una noia guapa allà, que saps que t'omple
una estona de pantalla, però alguna cosa més ha de passar, està clar. Desgraciadament és així, eh? Perquè jo entenc que es necessita molt més que un físic, no? I a més crec que el que es veu al carrer, la nostra societat és plural, diversa, i així hauria de ser la televisió. Sí, però la televisió volen, senyores, això, recautxutades una mica, amb uns paràmetres estètics molt determinats, i si no, no funciona, salvo algunes excepcions, per exemple, està funcionant encara la senyora Campos, que no és precisament el cànon de la bellesa, però bé, ella es dedica a fer un tipus de programa diferent, però sí que té dintre del seu equip cànons de bellesa. Escolta'm, Judit, això que dèiem de la data de caducitat, a veure, tu, Passarel·la, hem dit abans, ja apenas en fas? No, ja fa. Jo ja quan vaig quedar-me embarassada de la primera ja vaig decidir que ho deixava. És molt estricte, allà sí que has d'estar molt bé de mides, és molt esclau. Et veus en el futur, a la tele, en un futur immediat? O... A mi la televisió m'agrada molt, perquè ja no és una qüestió física, sinó que és una qüestió que després de tants anys d'estar en els mitjans de comunicació, d'estar en contacte amb periodistes, de moure en un món... A vegades que no és només el de la moda, no? Sinó tantes i tantes entrevistes que m'han fet, tantes gravacions que he fet per tantes coses. Vull dir, és un món que m'hi sento a gust i que crec que el que tinc a favor és doncs, el saber parlar, el saber comunicar, el ser fresca, el ser jo mateixa, i això sí que penso que la televisió és un mitjà que m'ho permet, no? I la ràdio, que també m'agrada moltíssim. O sigui, la televisió em dius que hi penses com a presentadora d'algun programa, per exemple? No ho sé. Però t'agradaria? Sí, m'agradaria. T'agradaria? Sí, però hauria de ser un espai on jo m'hi sentís molt a gust i on jo pogués ser jo mateixa. Perquè al llarg dels anys, jo, per exemple, vaig estar 3 mesos substituint a la José Toledo, fent el programa Gente i Cartelera Televisió Espanyola. Per exemple, aquell format tan estricte, doncs, de llegir un teleprompter tan fred, no? La veritat és que difícil no ho era, però tampoc m'aportava res especial. O, per exemple, coses que sí, he disfrutat, han sigut aquests espais que em va donar l'oportunitat la Julia Otero en el programa de la columna, un cop a la setmana, doncs, tenir un petit espai de 20 minuts per parlar de moda. En allà sí que podia ser més fresca i expressar-me com a mi m'agrada i parlar de coses que jo en sé, doncs en allà em vaig sentir gust. O sigui, jo sempre faria televisió i m'agrada molt la televisió sempre i quan i cregui, no?, en allò que faig, o m'hi senti a gust, o pugui expressar-me de coses que m'interessen, que en sé, que m'agraden, doncs mira, no? Doncs mira, com que aquest programa entre mossegada i mossegada, que han sigut suaus... Fas pinzellada entre mossegada i mossegada. Entre mossegada i mossegada, intentem també aclarir i ajudar a l'entrevistat perquè t'aclareixis. Ara et passarem un vídeo on una sèrie d'ex-misses, ex-desfiladores de passarel·les han optat també, amb una certa edat, ja d'entrar, joveníssimes, per la immensa majoria, però pels cànons de la passarel·la ja amb una certa edat, han optat per presentar programes de televisió. Tria a veure quin t'agradaria fer com elles. Muy buenas noches, amigos. Bienvenidos al último espectáculo de Noche de Fiesta. Nos despedimos por esta temporada con nuestro especial. Hasta pronto. Hace 2 años, la Isla de los Famosos nos llevó al Parque Nacional de los Haitises en la República Dominicana. Seguro que ustedes todavía recuerdan a esos célebres mosquitos. Les tengo que confesar que estoy muy contenta de poder presentar este programa y de estar aquí cada sábado en directo con todos ustedes. La infalible Silvia Jato. A ver ese aplauso más fuerte, que yo no lo he oído bien. Juncal Rivero, sí, María sí. José Suárez, això, Noche de Fiesta. Hem vist també a l'Estela Arroyo, sensacional senyora, que havia sigut Miss, havia desfilat, i ara està presentant un programa a Televisió Espanyola, crec que se'n diu Gente de Primera. Hem vist... A la Paula. A la Paula Vázquez, la reina de los mosquitos. Sí. Mira, i hem vist també... I a la Sílvia Jato. Sí, no, jo no m'hi veig amb aquest perfil, és potser el meu problema. Jo a vegades he fet proves per televisions i jo no sé si amb això sóc massa catalana,
i reconec que no tinc aquesta gràcia i aquest esperpajo que tenen aquestes noies. Però ni bé, aquesta rapidesa, ni aquesta... Ara, si tingués, tan si... sexis i tan simpàtiques i tan àgils de cap de saber contestar, no sóc així. La veritat però és que no dono aquest perfil... Bé, has estat fent un anunci d'un dònut, que déu-n'hi-do. Home, però jo no tinc res a veure. Un anunci de 20 segons, de 20... Bé, tot el dia gravant. Per... A veure, ara imagina't que tingués TV3, no? Que tenen idees sensacionals, i, fe... i et proposessin fer Aventura al Matagalls. Eh? Està bé, Matagalls. Aventura al Matagalls. I que, hagués, i que allà pues, es conformés un grup de catalanets amb barretina i faixa, eh? I tots amb d'això, i tu, pues, no sé, allà, no sé quin tipus de bèstia ferotge hi ha al Matagalls, mosquits no, no, no viuen allà els mosquits, sequera, fa massa sequera, fred. Poca aigua. Però alguna, potser alguna guineueta, algun conill... Vull dir, tu no, no t'hi veuries sí, no, no sé, fent... No sé què dir-te, no sé quin bestiar hi ha al Matagalls. No t'hi veuries fent l'aventura al Matagalls? No, no. El que passa que la veritat és que, de totes maneres, seria tan diferent a tot això, perquè és veritat que els programes que fem aquí també tenen un altre tarannà, una altra manera de ser. Els participants ja seria gent d'aquí que potser no són... No? Tan espectaculars, tan televisius com són els de l'Isla de los Famosos o els dels Grans Hermanos, però jo no m'hi veig, jo no m'hi veig. La veritat és que no és el meu perfil, potser hi ha altres noies que sí. Però jo a vegades és que fins i tot ho admiro. Jo recordo fa molts i molts anys, a Telecinco em van fer unes proves, com es diu el senyor aquest italià de tota la vida, a Telecinco. Carlotti? No. L'altre. A l'altre. Sí, bueno, bé, ja l'altre. El que s'inventava sí. Tots aquests programes sí. Així de nit tan festius. Ah, no, tu vols dir Lazaroff? El Lazaroff. Sí. Doncs el Lazaroff recordo que es va com entusiasmar i em va fer unes proves i jo al final li vaig dir, escolti, és que jo no... Jo, és que encara que vostès diguin que sí, jo no tinc aquesta... Sang calenta les venes com les andaluzes i no sé, i tan sexy amb la pitrera aquí i les bromes que fan... És que no m'hi sento bé, o no, és que no em sortiria. És que fins i tot ho admiro perquè jo no ho sé fer, no? Doncs és un altre perfil, potser és més difícil, perquè és evident que quan ets guapa, ets florero i fas això. Doncs a mi seria qüestió de, doncs, jo, per exemple, trajectòria... L'explicació de la imatge, de totes maneres, és complicada i a vegades té cops realment garratibants. Et posaré el cas, per exemple, d'una senyora que semblava que havia començat amb el periodisme clàssic, després ha derivat en els programes magazins i finalment ja presenta la seva pròpia línia de belleza. Endavant, Ana Rosa Quintana. Voy a sacar una línea de cosmética, una crema de día antiedad, una crema de noche antiedad y un contorno de ojos, es decir, un tratamiento esencial. Queríamos algo que fuera elementos naturales, lo vamos a hacer con algas marinas y solo se puede comprar por teléfono y viene con el bolsito este de regalo tan mono que ven ustedes. De verdad, yo creo que está bien, creo que está con las últimas tecnologías en cosméticas y si a usted no le gusta y lo prueba... Le devolvemos el dinero. Amb l'Anna Rosa també vaig estar col·laborant durant 6 mesos en el programa Sabor a ti. Ha muntat el seu tingladet ja de cosmètica. I la veritat és que aquesta dona és bastant increïble, eh? Perquè té la seva pròpia revista on surt cada setmana ella a la portada, això és increïble. Té els seus propis negres. No hi ha opció que surti una altra. Té els seus propis negres que li escriuen els llibres. També, i té no, a veure, hi ha una cosa que potser podríem parlar. Està clar que li deu donar de sí tot això, si no, no ho faria. Podríem parlar d'una cosa, evidentment, escolta'm, aquesta senyora treu una línia de bellesa, jo no sé si és millor treure una línia de bellesa que no dedicar-se a fer llibres, o que te'ls fagin, com hi ha hagut aquí els famosos televisius, que les escolta, editorials... Això és el que no és tan excepcional, aviam, excepcional, t'agradarà o no t'agradarà? No, com sé, potser... Però, vull dir, podia haver tret aquestes tres cremes com podia haver tret un perfum amb el seu nom. La Carmen Sevilla acaba de treure un perfum que es diu Carmen Sevilla. I les ovelletes de plata. I les ovelletes les de plata. Vull dir, doncs la gent que és tan popular associa productes amb el seu nom. Doncs és una opció com una altra. Si ben bé, no ho sé, això no és criticable. Vull dir, potser és que realment aquesta dona sap que a través dels productes que ella ha vengut fins ara, és, si li porten bé el tema del I màrqueting... I que són algues marines, no poden fer mal, si són marines. No, com si el mar ara no estigués contaminat, no? Que no siguin d'aigua dolça, per això, eh? Per això dic, depèn d'on siguin. A veure, tenim entre nosaltres Miguel Ángel Tavera. Crec que tu
No sé si ets fan o antifan de la senyora Ana Rosa Quintana. Bueno, primer de tot, bona nit, Judit. Bona nit, Ferran. Jo me mantengo una postura intermedia. Yo por este motivo no voy a criticar a la señora Quintana porque creo que entra dentro de lo normal que aproveche sus circunstancias y su imagen para hacer unos dineros extras, por así decirlo. Lo que no veo también es que alguien frente a la estantería del súper se acabe decantando por ese producto en concreto por la única razón de que esté promocionado por esta señora. Puede valer a lo mejor un poco más o menos, no lo sé, pero que se acaben decantando por ese, por la única razón de que salga la foto, las letritas de esta señora, es lo que no veo correcto. És la base de la publicitat, és la base de la publicitat. Una cara famosa, un producte que no sabem ben bé què és, però el que el garantitza és la famosa. Perdona, una cara famosa o no? És a dir, tot allò que surt a la televisió es ven bé. Si a més tu anuncia un famós i resulta que a tu t'agrada, doncs encara pot vendre's millor. És per això que se'ns reclama la gent que són populars, coneguts, famosos, o digue-li com vulguis. Però tot allò que surt a la tele, a la gent li sembla que és un equivalent a bona qualitat, i no sempre és així. O sigui que jo res, matisaria això, que el fet de sortir per la televisió, independentment de qui ho anuncia, vull dir, a vegades és gent anònima, no?, que fa anuncis i que es ven molt bé el producte. No? Pots agafar un plano del Miguel Ángel, sisplau? Ja veuràs. Miguel Ángel, escolta'm una cosa. Els meus espies em diuen que tu ets el de Castelldefels, d'aquest grup que hi ha aquí, d'estimats veïns i companys que ens visiten. Cierto. A veure, el que deia la Judit, el famós, la tele... A veure, ara hi ha un personatge famosíssim a la tele que es diu el nen del Buenafuente, que és de Castefa. Com esteu vivint els de Castelldefels aquest èxit del nen, pues, el tonero, el maquinero, el quillo? Precisamente te diré que me han llegado rumores desde que desde el ayuntamiento empiezan a quejarse y a no ver positivo que se le esté dando tanta cova a este tema. ¿Es simpàtic el personatge? Simpàtic, sí, però crec que s'està explotant massa, per altra banda. Que cansará. Al Buenafuente, cuando estaba TV3, sus personajes, siempre bastante bien diseñados, los iba dejando ver poquito a poco. Aquí los puede que cometa el error de quemarlos. Soy fan completo del André Buenafuente, pero creo que puede acabar aburriendo y eso es lo que no debería suceder. Pero al tema de Castelldefels, sí te diré que los de barrio, los muchachos de mi edad, sí nos hace gracia, pero ya a gente del ayuntamiento, gente que está por otras historias, no les parece bien. Creen que le da un tono vulgar y que se asocie Castelldefels a eso, a los pastilleros, a los garrulos, a todo este tipo de tribu urbana. Bé, és una bona reflexió, sí, és una bona reflexió d'una persona que viu a Castelldefels. Puc dir una cosa? Digue'm, i tant. No, que em fa gràcia, abans li he comentat, que em fa gràcia aquest noi que s'està expressant d'aquesta manera i que porti la samarreta que porta. Sí, porta l'ovelleta, si no recordo malament. D'algo que vaig anunciar jo. D'algo que vas anunciar tu. Sí, però vull dir que fas un joc amb la publicitat molt fort, que aquesta és molt emblemàtica, aquesta imatge, no? No és una ovejita qualquera. Això era un producte, un sabó per rentar llana. Amà. Norit. Amà, exacte. Diem la marca, ah, Norit, molt bé, no molt passa bé. Res. No sé, jo no si passa sóc res. Jo, no. A veure, hi ha un anunci que està tenint... Mira, et llegiré l'últim correu electrònic d'agència, nota d'agència que m'acaba d'arribar. S'han disparat les ventes d'un producte de cremes i sabons de la marca DAF. L'has vist, aquest anunci? Endavant, unes senyores molt pintoresques que no tenen res a veure amb la Judit Mascó, però que estan sensacionals. Endavant. Refermar la pell d'una top model no té gaire mèrit. La de milions de dones reals, sí. I aquesta és la prova definitiva. Provat en dones reals. Sistema de fermesa en 3 passos d'A. Les has vist? Sí, està molt bé. És allò que deies tu. Està molt bé. Unes bones tetes, unos buenos culos... No, unes bones tetes, unos buenos culos, no. I no obstant, estan funcionant. És el que es veu al carrer, el que la gent té. Sí, perquè unes poques, és com l'eslògan aquell que va fer el Body Shop de
solo 8 mujeres en el mundo son top models, no? Vull dir, o 10, no? Tu estaves entre les 10? No. El que passa és que em van regalar aquella samarreta i sempre la portava i els meus amics em feien conya, em deien, tu de què vas, no? Te la poses de... No, dic, no. Però, com vulguem dir, per una excepció, que són unes quantes que més o menys són perfectes, perquè la perfecció no existeix, doncs és evident que la mitja és així, que no és que no ni siguin gordes ni primes, és el que la gent té, no? Pit, cul i cuixes, no? I a mi em sembla, és a dir, que em sembla bé perquè l'altre dia les meves nenes petites, i mires són petites, estaven en un semàforo i hi havia aquesta publicitat, hi havia 3 noies anunciades, no? Així rodonetes, sexis i rient. Una em penso que és castanya, l'altra rossa, l'altra és morena. I elles, les sentia al cotxe que anaven dient, jo sóc la rossa, deia la gran que és rossa. Jo sóc la rossa. No, a mi m'agrada la morena. O sigui, jugaven a ser aquelles, és a dir, que no els hi va desagradar aquelles imatges. Si en lloc d'aquella imatge els estàs ensenyant als nens des de petits 3 noies perfectes, també jugarien allò. Però no els hi va sorprendre. És a dir, que aquesta tirania que heu imposat, probablement sense voler, totes aquestes senyores poques que esteu tan sensacionals, s'està acabant. I arribarà un moment en què les senyores s'anunciaran els productes amb senyores reals, no irreals com tu. Jo no ho sé, la veritat és que no ho sé. Jo no crec que s'estigui acabant, sinó que anem a pitjor, cada vegada s'està extremant. El que passa és que aquesta gent, aquesta agència de publicitat, aquest producte, han estat molt pioners, han estat molt innovadors i han estat molt llestos de destacar, veus com n'estem parlant, precisament per mostrar-nos tot el contrari. A mi em tu creus que bé. Va per l'altre? S'està extremant, dius? Estàs parlant de l'anorèxia, per exemple? És que estic parlant del que tots estem veient últimament. Doncs les noies cada vegada són més primes i el que es veu a la televisió cada vegada és més prim i amb molt pit. És a dir, això no equival una cosa amb l'altra. Operacions, estètica i possibles problemes. I és el que està passant ara amb les noies jovenetes, no? Que volen ser excessivament primes. Entre el públic, Mercedes Garzón. ¿Qué opina usted de este anuncio? Creo que lo ha mirado con atención. ¿Qué le parece? Pues que también es engañoso. ¿Es engañoso? Muy engañoso. Lo mismo que cuando ponen aquellas chicas tan delgadas, tan anoréxicas, que parece. Es engañoso ese también. Porque una paya que tiene, como la de la esquina, por ejemplo, 80 kilos, si no tiene un cuerpo trabajado, está como María Carajo, ancha de arriba, ancha de abajo. Y esas formas no son las de una señora de 80 o 90 kilos. Entonces vuelven a engañar porque tendrían que tener una señora así, está más recta, no tiene esa cintura, no tiene esa forma, pero vamos, seguro, y si no, que se vayan a la calle, a la puerta del metro, a la salida de un burger y vean que no. Que la señora, la relación estatura, por ejemplo, la media, 1,65 con 90 kilos que puede tener esa, no tiene esas curvas si no son trabajadas. O sea, que ese anuncio está o trabajado con informática o con programa o no són reals. Entonces la realitat tampoco és esa. És curiós, eh? Sí, que també he fet un càsting per buscar. És curiós. No, seguro. No, además que se nota. Senyor, té raó, està molt bé, perquè jo no m'havia fixat. Cap d'elles, o sigui, les cuixes estan molt bé, totes. O sigui, que pot ser que hi hagi un retoc informàtic. No hay que ir lejos, mira. Yo estoy, pero no tengo esa forma. Ahora, si yo estuviera de trabajada, las tendría, pero ya no es lo normal. Lo normal de una persona como yo, que pese 90, 100, lo que sea, es María Carajo, ancha de arriba, ancha de abajo. Claro, li agraeixo enormement és que és així. El seu detallisme i sobretot la seva voluntat didàctica. Sí, y además te voy a decir una cosa, que estoy encantada, y mi marido también, porque más quiero. I tant. No me amago yo ni nada de eso. No, pero esa no es la realidad. La de las anorésicas tampoco, y las dietas milagrosas y todo eso tampoco, pero esa tampoco. És curiós la percepció, eh? S'ha d'escoltar la gent del carrer. S'ha d'escoltar la gent del carrer i la gent no traga amb rodes de molí, eh? No. Perquè fixa l'anàlisi que ha fet, d'aquesta, diu, escolta, amb una senyora així, diu, això està treballat, està retocat, o aquestes les han fotut durant 4 mesos en un gimnàs, i aconseguir... I fer cintura... És a dir, que està la normalitat ens la trastoquen. Aquesta mateixa marca, ara fa poquet, va sortir una senyora bastant gran d'edat, recordeu? També que anunciava una crema d'algú de la cara, no? I també, doncs, com algo així com l'edat no té res a veure amb la bellesa, es pot ser vella, siguent gran...
La qüestió és que la dona és una senyora gran estupenda. Hasta a mi també em va semblar una dona interessant, que també per trobar-la devien fer un bon càsting per trobar una dona gran però guapíssima, ella amb una bona ossada que devia ser estupenda de jove. Vull dir, clar, no van agafar qualsevol senyora, la van trobar pel carrer per... Sí, tens raó. Aviam, la publicitat és enganyosa. Sí, és enganyosa en el sentit que bombolla, intenta buscar tot allò que la gent vol sentir, que no té i que desitja. Llavors, per exemple, aquest anunci meu que heu passat, no? Doncs la gent me'n parla molt. I com pot ser que sigui light i que és un donut igualment engreixa? Enganyós. Enganyós entre cometes. Mai ningú els hi podrà fumbre un puro perquè hi ha una llei que diu que si un producte té un 30% menys de les calories habitual, és light. Per tant, aquest donut és light. Té un 30% menys del que... de lo que té el dònut de xocolata normal. Sensacional, notícia mundial. T'ha agradat això, eh? M'ha agradat molt. La Judit Mascó defensa... Si et fas un cochinillo de 2.000 calories, només que tinguin 30% menys, és un cochinillo all'orno light. La Judit Mascó defensant el dònut. La defensa del dònut. No, el que t'explico és si és enganyós o no, i t'explico les tàctiques que hi ha en el món de la publicitat. No? I saber això, per exemple, és curiós, perquè dius, clar, t'estan enganyant. Home, no, doncs estan complint el que, perquè sigui light, ha de ser així, no? O això que està dient aquesta senyora, que està molt ben vist, no? Sí, són més grossetes, però totes són bones. Tenen pit, tenen la seva forma, sí. No hi ha cap cadera que pengi per aquí, ni cap cosa rara, no? La Mercedes té tota la raó. Aquí volguem fer realitat, o sigui, cinema verité, publicité verité, per dir-ho d'una manera cursi, també ens fan trampa. Escolteu, continuem al portal de l'Àngel. Judit, ara preguntem als veïns del portal, a la gent que circula, aquest ambient festiu que sempre hi ha al portal de l'Àngel, quins són els professionals que, segons la gent, segons el veí, segons el vianant, el ciutadà, tenen millor imatge a la tele? Endavant. Ana Rosa Quintana. Jesús Vázquez, una que tiene glamour. Jordi González también. Julia Otero. La trobo bastant natural. Jesús Vázquez, porque va muy, muy moderno, muy, no sé, muy así, muy, muy chic. Jo em quedo amb el Francino, que fa els tres notícies de TV3, i la Mònica Terribas. Francino, Melero, el Cuní, la Teresa Campos, el Picó i l'Otero. Cada un tria les seves preferències. Aquí es barreja el que li agrada des d'un punt de vista informatiu i també el que li agrada des d'un punt de vista... es barreja una mica tot. I es barreja el fet que puguin veure més aquell canal de televisió, o tinguin costum de veure més aquell programa o les notícies. Escolta'm, Judit, tu veus un programa que se'n diu El Diario de Patricia? Patricia Castañaga, a les tardes? No, perquè és molt mala hora per mi, i algun moment que l'he vist tampoc és l'estil que m'agradi massa. Quina sort tens, és mala hora per tu, eh? Sí, és molt mala hora quan tens criatures a aquella hora. Ara us passarem un tall, perla del programa, llàntia d'or del Telemonegal, TM d'Oro, passat en El Diari de Patricia. No és esgarrifós, no és d'aquestes coses que té acostumat la Patricia, però déu-n'hi-do de l'ensurt que us podeu trobar un dia a casa si teniu una veïna com aquesta. Problemes de veïnatge. Problemes de coses enganxades a dintre de l'ascensor o de les portes. Ai, ai, ai. Mireu què diu una veïna, l'altra y la Patricia. Andaban. Nuestra primera invitada dice que sufre lo que ella llama una verdadera psicosis cuando baja por las escaleras de su portal. Los regalos tan personales que su vecino le va dejando por allí le ponen nerviosa. ¿Qué es lo que hace que tanto te molesta? Mocos. Mocos. Pegados en los espejos de los ascensores. Pero mocos pero grandes. Pero lo más profundo de sacar, de, no moscopitajo, sino mocos. Más ¿pero qué es mal. Esto de los mocos? Pero que ya no he hecho nada. ¿Pero tú has visto los mocos en la escalera? Sí. No, los o sea, he visto en la puerta. ¿Tú eres consciente de que existen los mocos? En la puerta, sí. María Eugenia, ¿que los mocos no son de él? Él siempre lo ha negado. Entonces, ¿qué hacemos? ¿Un ADN de los mocos? Sí, se podía hacer. Sí, porque es que lo tengo en el congelador. Tiene el congelador, que bo. Brutal. Ai, quina gràcia. Guarda els mocs, i no els propis, sinó els de l'altre. Els guarda a la nevera, en el congelador.
Estimats amics, estimats tots, ja ho sabeu, eh? No feu porqueries, no enganxeu els mocs per allà pels vidres dels ascensors i sobretot no els recolliu i els guardeu en el congelador, que pot produir algun ensurt amb algú de la família que es trobi allò allà dintre. Judit Mascó, i sobretot moltes... no ho aneu a explicar a la televisió. Sí, bueno, sí, esclar. Mentre hi hagin diaris de Patrícia, és aquest el pa que hi donen. Judit, moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a tu, m'he passat molt. No ens has desvetllat quines seran els teus propers passes. És a dir, les teves, però... Ho sabreu, en el seu moment. En el seu moment, o sigui que estàs preparant alguna cosa. Alguna coseta maca. Sí. A la tele? Sí. A la tele, programa de tele. Home, però jo no puc parlar més, ja està, ho deixem aquí. Ho deixem aquí. Atenció, la Judit Mascó prepara el seu aterratge, en el món de la televisió, alerta, i no com a mujer aranya del dònut televisiu, sinó segurament programa propi, no ens vol dir més. Moltes gràcies a tots també per haver estat aquí aquesta nit amb nosaltres. A tots els que esteu a casa, ja ho sabeu, si voleu venir, adreça de correu electrònic telemonegal@barcelonatv.com, telèfon gratuït, només el que costa la telefònica normal de cada mes del rebut, 93-268-7899. Gràcies, i aquí el proper dimarts l'Expromuda, el suc de la llimona televisiva a Telemonegal. Crítica de tele des de la tele. Gràcies.